Som en Jaume Guiscafré, de la Universitat de les Illes Balears. I abans d'explicar-vos quina és la meva proposta per a aquest col·loqui recodificacions i transcodificacions de la creació del missatge a l'adaptació al context, primerament vull saludar-vos a tots els que hi participeu i vull agrair al meu col·lega Nicolau Dols que hagi tingut la deferència de convidar-m'hi. En Nicolau ja el coneixem tots, és un d'aquells professors que sempre incita els col·legues a sortir potser una mica de la zona de confort per emprendre noves investigacions o per investigar els objectes d'estudi de cadascun des de perspectives una mica allunyades del que són les nostres especialitats. I això jo penso que és molt d'agrair. Bé, aleshores, feta la presentació i la salutació i aquest agraïment, us explicaré en què consisteix la meva aportació a aquest col·loqui. I perquè aquest vídeo no sigui només això, la meva imatge parlant tot el temps, he preparat un PowerPoint que ara mateix compartiré a la pantalla i l'aniré comentant. El títol que he posat a aquesta proposta, aquesta aportació, és aquest, és Gallet, Senyallet, Sagudineta i el Drac, de rondalla a conte infantil. Bé, una mica el punt de partida inicial de tot plegat és una mica llunyà, concretament el 1985, en què Josep Maria Pujol va publicar un treball en què va escriure aquest paràgraf que llegiré molt ràpidament. Diu Pujol, més lentament la rondalla s'encamina també cap a la crisi, l'amenacen el canvi de les relacions familiars, la guarderia, la destrucció de la família extensa, la secularització, que també comporta la desmagificació del món infantil, i la competència amb les formes d'administració de l'oci de la societat, de consum infantil. Per contra, el seu prestigi com a valor cultural i literari pot contribuir a salvar-la descontextualitzant-la, donant-li entrada a l'escola, o immobilitzant-la, passant-la als mitjans de comunicació de masses, llibre infantil, dibuixos animats, fent-li perdre, en definitiva, el seu caràcter de folklore. Aquesta citació de Pujol, de fet, és el context general en què jo vull emmarcar aquesta meva proposta, però el punt de partida concret és l'assignatura Literatura Universal Catalana per a l'Educació Infantil que des de fa 3 cursos imparteix la Facultat d'Educació de la Universitat de les Illes Balears. Una de les primeres activitats que fèiem a principi de curs és una enquesta inicial que han de respondre les alumnes que estan matriculades a l'assignatura i una de les preguntes que inclou aquesta enquesta diu cita almenys 3 títols de literatura infantil que introduiries en un curs d'infantil. Indefectiblement, Els 3 porquets apareix sempre al top 10 en la resposta a aquesta pregunta. Concretament, el curs 2018-2019 va aparèixer en 7a posició i el cursos 2019-2020 i 2020-2021 ha aparegut ja sempre en 3a posició. Aleshores, davant la constatació que les alumnes, de manera molt majoritària, recorren a la seva pràctica de mestres a la versió estandarditzada dels 3 porquets i, en canvi, desconeixen
el gallet, l'anyellet, la godineta i el drac, que és la versió mallorquina d'aquest tipus tan conegut, deguda a Antoni Maria Alcover. Al curs 2018-2019 vaig plantejar-los un exercici, que és el que ara us explicaré, com a part d'una pràctica avaluable. L'enunciat tenia dues parts. La primera deia, tenint en compte les reflexions d'Hernán Caschiari, vídeo, i la proposta que fa Rodari a la Caputxeta Vermella en helicòpter, gramàtica de la fantasia, s'entén, capítol 17, heu d'elaborar un conte que contengui aquests elements: gallet, anyellet, godineta, drac i smartphone. Ara no tinc temps d'explicar en detall perquè hi varen intervenir un vídeo d'Hernán Caschiari i el capítol 17 de la gramàtica de la fantasia de Rodari. En qualsevol cosa, això al final no afecta per res el resultat de l'exercici, des de la perspectiva que vull analitzar els textos resultants en la meva aportació. La segona part de l'enunciat deia: heu de partir de la versió d'Alcover que vàrem comentar a classe i heu d'eliminar i canviar els elements que cregueu necessaris. El text resultant ha de tenir 3 pàgines i una de justificació reflexiva. Per tant, aquesta era l'activitat o l'exercici que feia part de l'activitat pràctica avaluable que les alumnes havien de lliurar. Aleshores, la meva aportació a aquest col·loqui és l'anàlisi, una proposta d'anàlisi d'aquests textos resultants d'aquesta pràctica avaluable. D'entrada, aquesta anàlisi parteix de 4 paràmetres en relació amb el text original d'Alcover, que són supressió, addició, conservació i ordre, i se centra en 3 aspectes fonamentals de la narració, de qualsevol narració: la història, el relat i els personatges o actants. En funció de la terminologia que facin servir, parlarem de personatges o parlarem d'actants, però a efectes d'aquesta presentació els podem donar com a equivalents. Aleshores, aquests paràmetres van acompanyats d'uns principis que s'apliquen a l'anàlisi dels textos. Tenim, per una part, supressió, addició i conservació, que van acompanyats dels principis de maximitat, dependència i identitat. En el cas del principi de maximitat, tenim que cada element de l'input s'ha de correspondre amb un element de l'output. En el cas del principi de dependència, cada element de l'output s'ha de correspondre amb un element de l'input, i en el cas del principi d'identitat, un element de l'output que es correspongui amb un element de l'input n'ha de ser equivalent. I en aquest cas ens podem trobar que els elements siguin equivalents des del punt de vista de la identitat funcional, però no des del punt de vista de la identitat morfològica. I aquesta ambivalència del concepte d'identitat ja l'explicaré, si de cas, més a fons quan redacti el text. Respecte del paràmetre de l'ordre, hi ha el principi, que és el principi d'ordre, que estableix que els elements de l'output hi han d'aparèixer en el mateix ordre en què apareixen a l'input. Aleshores, en relació amb els aspectes dels textos que vull analitzar, en els quals centraré la meva anàlisi, el primer és la història. És a dir,
el conjunt d'esdeveniments que integren l'objecte del discurs. I en aquest cas em centraré en els episodis constitutius del tipus rondallístic ATU 124, que és el tipus al qual correspon la versió mallorquina del COBE. I parlo sobretot d'episodis constitutius perquè el tipus ATU 124 i la rondalla mallorquina del COBE corresponen al gènere de les rondalles d'animals. I les rondalles d'animals no són especialment aptes per analitzar-les d'acord amb la metodologia que proposa Prop a la seva conegudíssima obra Morfologia de la rondalla meravellosa. De tota manera, Prop mateix preveu la possibilitat que hi hagi rondalles d'animals que se construeixin de manera semblant a les meravelloses. I ho exemplifica precisament amb el tipus 123, que és el del llop i les 7 cabretes, que és molt semblant en molts aspectes al tipus 124. Per tant, també podríem, fins i tot en el cas del tipus 124, assajar una formalització d'acord amb la metodologia propiana, però tampoc no cal. Amb els episodis constitutius ja farem prou. En el cas d'aquest tipus, d'aquesta rondalla, jo n'hi distingeix 7. Aplegament i partida dels animals, assentament dels animals, atac del llop multiplicat per 3, és a dir, l'atac del llop se produeix 3 vegades, la triplicació ja sabem que és un element molt important en bona part de la rondallística oral, intents suplementaris d'engany del llop o enganys de la godineta, mort, càstig del llop, resurrecció o rescat dels animals i, finalment, tornada dels animals. En relació amb el nivell del relat, és a dir, el discurs que refereix als esdeveniments i la manera com s'organitzen en l'enunciació narrativa, me centraré en 4 aspectes. L'ús de fórmules, que poden ser inicials, internes o finals. Ja sabem que les fórmules són molt pròpies de la rondalla oral i indispensables, de fet, per a emmarcar-hi el temps de la ficció i per a marcar-hi l'inici i el final del pacte narratiu. El recurs a la fraseologia, que és un recurs molt característic de la veu narradora alcoberiana. La localització, és a dir, el fet que l'acció se situï en un indret geogràfic concret. Aquest és un aspecte complementari, però que li tindré en compte atès a la possibilitat de fer servir el relat a l'escoleta també com a mitjà de coneixement del medi més proper als infants. I, finalment, l'ordre, és a dir, que es refereix a l'ordre d'introducció en el relat dels episodis constitutius o de les funcions i el respecte també a l'aparellament de les accions. En el cas de la rondalla oral, molt sovint la transgressió de l'ordre de les funcions o la desvinculació d'unes accions o d'unes funcions que solen anar sempre lligades amb unes altres pot resultar fatal per la bona enunciació narrativa. Però pot ser en el cas del conte infantil això no és així. I segurament de vegades també ens trobarem casos en què més que transgredir l'aparellament de funcions, allò que hi passa és que s'atenua o se disfressa de qualque manera la conseqüència d'una acció precedent. I el tercer aspecte sobre el qual centraré la meva anàlisi és l'esfera dels personatges o els actants. I en aquest cas analitzaré només quins personatges apareixen implicats en l'acció.
I ara us posaré un exemple d'una d'aquestes versions. He indicat amb les inicials el nom i els llinatges de l'alumne que la va elaborar i pas directament diguem-ne, el resultat de l'anàlisi. Fixeu-vos que si comparam, per exemple, quins episodis són presents en la versió de l'alumne i quins són presents en la versió del Cové, de la qual ella partia, veiem d'entrada que només en comparteixen els 4 primers i que en el cas de la versió de l'alumne va optar per eliminar-hi els episodis 5, 6 i 7. En aquest sentit, des del punt de vista si analitzam el nivell de la història, veiem que s'hi respecten els principis d'identitat i de dependència, però, en canvi, s'hi transgredeix el principi de maximitat. En el cas del principi d'identitat, podem parlar d'una identitat funcional, però no morfològica en el cas dels episodis 3 i 4. Ara no me puc entretenir a comentar-los detingudament. I en el cas del principi de maximitat és evident que es transgredeix perquè l'alumne hi ha suprimit els episodis 5, 6 i 7. En el cas del nivell del relat i en relació amb les fórmules, l'alumne hi ha transgredit els principis d'identitat i de maximitat. Per què? Perquè canvia fórmules internes i també la fórmula final, un canvi, evidentment, que afecta, és un canvi, diguem-ne, morfològic, no funcional, de les formes internes i final, i perquè hi suprimeix també fórmules internes que sí que són l'original del Cové. I, en canvi, hi és fidel al principi de dependència. En relació amb la fraseologia, que ja he dit que aquest ús altíssim, freqüentíssim de la fraseologia és molt propi de la veu narrativa alcovariana, en el cas de l'alumne transgredeix el principi de maximitat perquè directament suprimeix tots els casos d'ocurrències d'elements fraseològics en el seu relat. En relació amb l'ordre, sí que respecta el principi d'ordre, perquè la supressió dels episodis finals no altera, de fet, l'ordre dels episodis precedents que es mantenen en el relat. I en relació amb la localització, transgredeix el principi d'identitat perquè en l'original del Cové l'acció està localitzada en uns indrets geogràfics concrets de Mallorca, en canvi, la versió de l'alumne localitza l'acció en espais ficcionals i no en indrets concrets. I en relació amb els personatges, aquí ara veig que hi ha un error, aquí on diu fórmules hauria de dir personatges, l'alumne hi transgredeix els principis de maximitat i de dependència. Per què? Perquè hi elimina personatges que apareixen a la versió del Cové i, per altra banda, n'hi afegeix d'altres que no hi apareixen. En canvi, si tenim en compte els principis relacionats no amb la fidelitat a l'original alcovarià, sinó amb el marcatge que jo mateix els vaig imposar, tenim que en relació amb l'espai textual l'alumne respecta el principi d'identitat, jo vaig imposar un màxim de 3 pàgines, i
en relació amb la presència de l'smartphone o d'un smartphone en el relat, també el respecte, perquè efectivament hi apareix aquest smartphone. Per tant, el principi d'identitat s'hi respecta. Bé, aquesta és molt ràpidament la proposta d'anàlisi que faig, i aquesta proposta la faig amb 3 propòsits que parteixen una mica d'aquestes observacions i d'aquestes preguntes. Clar, d'entrada, les alumnes no s'insereixen en una tradició narrativa o més aviat en tenen un coneixement vague. El Cové sí que s'hi inseria encara en una tradició narrativa que li era coneguda i fins i tot li era familiar. I allò que fan en el seu exercici és adaptar la versió del Cové, és a dir, l'input, a les seves necessitats com a mestres d'educació infantil. I els textos que en resulten els considerem l'output. Per tant, a partir d'aquesta primera observació, un primer propòsit és comparar les versions resultants, tant en l'original del Cové com entre elles. Quines preguntes guien en principi la comparació? Aquestes 3. Què hi conserven? Què hi eliminen? Què hi afegeixen? I a partir d'aquestes preguntes i de les respostes que n'obtingui, el segon propòsit és analitzar els mecanismes que fan servir per adaptar la versió del Cové a les seves necessitats. I finalment, una altra pregunta que me faig és per quin mitjà o per mitjà de quins mecanismes transiten de la rondalla al conte infantil, si és que se produeix realment aquest trànsit, o bé per mitjà de quins mecanismes se separen de la tradició, si és que s'hi separen. I aleshores, el tercer propòsit de la meva aportació és detectar quines són les transgressions compartides o les transgressions més generalitzades, no tant les transgressions individuals. Perquè aquelles que siguin més generalitzades o més compartides són les que, per a meu, marquen la tendència cap a aquest trànsit de la rondalla al conte infantil, o bé marquen la tendència d'aquesta progressiva separació de la tradició en la qual el Cové encara s'integrava. Bé, aquesta ha estat la presentació una mica apressada. Teníem entre 15 i 20 minuts, segons les instruccions, per fer aquesta presentació. Jo ja en duc 23 i escaig. Per tant, en fi, allò que espero, sobretot d'aquest col·loqui, és no només presentar-vos la meva investigació, sinó sobretot, aprendre moltes coses de tots els que hi participau, que pel que he vist sou bastants i, a més, tots molt competents. Això és tot. Moltes gràcies.